aquest pla planteja un canvi de model en què els nens i nenes amb necessitats educatives especials passin de ser atesos en centres d'educació especial a centres ordinaris. Aquest és el que anomenem pla d'inclusió. El que venim a denunciar avui és que aquest pla no s'està duent a terme tal com ell mateix preveu i a més, no s'està duent a terme amb les condicions tampoc previstes. I per què passa això? Doncs perquè no s'hi destinen els recursos adequats. Se'ns ha venut el producte com que és un traspàs de nens i professionals cap a l'escola ordinària i veiem que cada any queda gent al carrer i que no hi ha cap acord. Només hi ha una obligació moral i que s'està incomplint, que és que a l'escola ordinària i l'escola d'educació especial es quedin, agafin aquests professionals de recol·locació que queden afectats de la resta d'escoles d'educació especial que els hi va disminuint el nombre d'alumnes. I ara mateix a tota aquesta gent que us estic dient que han quedat afectades, que són 18 persones l'any passat i 12 aquest any, de les dues escoles últimes que han tancat d'educació especial, aquella gent se'n va al carrer amb 20 dies per any treballat, amb 12 mensualitats com a màxim per cobrar. Això és el que reben després de 25 anys de feina. Nosaltres el que reclamem és que hi hagi acord de plantilles, és a dir, que s'han de modificar les plantilles tant dels centres d'educació especial com dels centres ordinaris i s'ha de fer un acord de ràtios, perquè lògicament si redistribuïm l'alumnat també hem de redistribuir el professorat que l'ha d'atendre. No podem garantir que els nens en l'escola ordinària rebin tota l'atenció que realment necessiten. Ens mirem que si el Quebec, que si a Finlàndia, que és el que fan a l'escola inclusiva en tots aquests països, però ens oblidem d'un tema que jo dic que és clamorosament diferent, que és que aquests països que diem i que ens volem emmirallar tenen el 8% del producte interior brut dedicat a l'educació i nosaltres el 3,6%, i no m'ho invento. O es porti a terme amb les condicions previstes, amb els recursos necessaris perquè l'alumnat sigui atès adequadament, les famílies siguin ateses adequadament i a més els professionals puguin treballar en condicions, o es fa en condicions, és a dir, o es fa amb els recursos necessaris, o millor potser plantejar-se un altre tipus de... és a dir, fer una rectificació i anar a un model menys ambiciós.